Amb tot, el Taulí acaba de fer una de les convocatòries d'infermeres i infermers importants. Concretament, s'ofereixen 121 places de la jornada completa i amb diferents torns. Per descobrir tot el referent al personal d'infermeria, avui parlem amb la Mireia Sobirana, que és la directora d'infermeria del Parc Taulí. Mireia. Hola, molt bon dia. A veure, és habitual veure una convocatòria de professionals sanitaris amb tantes places? No, la veritat és que és un fet gairebé és excepcional. La veritat és aquesta. I val la pena matisar que estem parlant de dos grups de convocatòries, aquesta que comentaves de 121 per una banda, que és borsa d'hores, i una convocatòria de 80 després, que són places per cobrir noves estructures, o sigui, estem parlant d'una convocatòria de gairebé 200 places. Sí, és un fet. Des de quan falten infermeres al Taulí? És una podríem dir, endèmica o ha estat també fruit d'aquesta pandèmia? Bueno, més que parlar de falta d'infermeres al Taulí, es pot parlar de falta d'infermeres a Catalunya i falta d'infermeres a Espanya. I això és un fet que no és nou. Estem parlant de que fa 20 anys aquesta necessitat ja es va detectar, perquè quan comparem quantes infermeres hi ha a Espanya per 1.000 habitants, els números rodons parlaríem d'unes 6, i quan comparem amb la mitjana dels països de l'OCDE estan en unes 9 i els països nòrdics estan en 12, o sigui que clarament falten infermeres a Espanya, això és un fet que està contrastat i objectivat. És veritat que el fet de la pandèmia ha posat aquesta situació que ja és històrica, amb una situació encara més de crisi. És una situació que es va veure penalitzada també per la crisi econòmica del 2008, que les situacions contractuals i les situacions laborals no van millorar i és una malaltia crònica del sistema el fet que falten infermeres. Perquè ara mateix el Parc Taulí compta o té uns 4.000 treballadors, empleats. El col·lectiu més rellevant és el d'infermeria? En números segurament, perquè estaríem parlant d'unes 900, o sigui, un 20-22% de la plantilla del Taulí són infermeres. No per rellevància, sinó això per número. És un gruix gran dels professionals de l'hospital, les infermeres. I per cert, que és una directora d'infermeria, què consisteix també la seva tasca? Les meves funcions tenen a veure amb garantir, amb mirar de pacient, tota la continuïtat de les cures que fem als pacients, com és les intervencions infermeres, com són aquestes cures que han de ser de qualitat i segures i com som capaços de donar-li la mà al pacient quan entra al Taulí, l'acompanyem en tot el seu procés i el cuidem i el curem. I això és el que fan les infermeres, això és el paper infermer, i com a direcció tinc la mirada de coordinar que tot això es pugui fer i posar en el context necessari perquè es pugui portar a terme una pràctica de qualitat basada en el coneixement i que puguem d'alguna manera també objectivar els resultats de la pràctica infermera amb l'impacte en salut del pacient. Aquesta és la mirada com a directora infermera. El doctor Manel Cervantes, del Servei de Malalties Infeccioses del Parc Taulí, deia fa uns dies en aquesta emissora que temien especialment per les infermeres de cara a aquesta segona onada del coronavirus. Vosaltres també teniu aquesta sensació, també ho temeu, i per què? Sí, el fet és això, tenim reunions diàries de crisi de Covid i es posa de manifest això que donat aquesta manca ens ha costat obrir algun dispositiu després de vacances. És veritat que hem pogut garantir que tots els professionals fessin vacances, però ha sigut difícil de poder donar resposta també a les necessitats immediates que tenien i per això es posa sobre la taula clarament aquesta mancança. Els professionals hi són, però és veritat que la connotació de l'hospital no és diferent de la que hi ha a la comunitat i tots sabem com anem de números comunitaris de pandèmia, que és una situació greu que s'ha de posar de manifest, i aprofito això per fer una crida que la gent sigui molt responsable i estigui molt compromesa amb la salut, perquè l'estar compromès amb la salut de cadascú impacta amb la salut de tota la ciutadania i llavors això clarament es tradueix també a una empresa com és el Taulí. Quins són els dispositius que ara comentava, que s'han vist potser més o serveis més ressentits a causa d'aquesta manca de personal? Més que és veritat que la situació d'aquesta segona onada és una mica més complexa que la de la primera, perquè la primera és veritat que l'avantatge que tenim ara és que coneixem
el virus i coneixem què passa i sabem quina resposta se li ha de donar. El que passa que l'agreujant d'aquesta segona fase és que intentem conviure amb la Covid portant a terme totes les activitats de l'hospital perquè no ens podem permetre el luxe de parar l'activitat normal d'un hospital. Llavors, la convivència d'aquestes dues coses fa que sigui complexa la gestió perquè cada dia estem pendents de què ens passa, quina demanda tenim i ajustar en base a la demanda que hi ha des d'urgències i els altres dispositius la resposta que donen els pacients. Llavors vol dir que hem de tenir una gestió molt àgil i molt flexible per donar resposta a això. Llavors, s'obren i es tanquen unitats en funció d'aquestes demandes, s'activen dispositius externs, com pot ser l'Hotel Verdi, es posen sobre la taula una sèrie de requeriments que fan això que hem de decidir molt ràpid per donar resposta immediata. De moment, la convocatòria ja està publicada al DOC. Creieu que podreu incorporar aquestes noves infermeres per fer front a aquesta segona onada? Aquesta és la gran preocupació, perquè aquestes 200 infermeres que estem parlant, és veritat que hi ha un gruix important que van aquí dintre, però les 65 externes que s'han convocat, és difícil de pensar que tinguem 65 infermeres a l'atur que puguin dir demà tenim disponibilitat d'incorporar-nos al taulí. Llavors, és veritat que la crida i la voluntat de la convocatòria té dues mirades. Una mirada per les professionals internes, que és clarament millorar les situacions laborals i la seva situació de treball, o bé perquè poden canviar de torn a entorns que els són més favorables, o bé perquè això incrementen dedicació de jornada, i aquesta és la primera mirada, el primer objectiu de la convocatòria, millorar les condicions laborals de la gent que ja tenim a la casa, i la segona és intentar captar talent extern. Sabadell és una ciutat gran, és una ciutat que produeix infermeres, tenim infermeres identificades que treballen en altres ciutats i per què no, és el moment de si l'aposta del projecte al taulí, que és una aposta engrescadora amb mirada de futur molt important, doncs potser és un moment de replantejar-se i de dir, vaig a treballar al taulí perquè això és l'hospital de la meva ciutat. És amb aquestes dues mirades. O sigui que, per una banda, voleu regularitzar, podríem dir, aquests contractes que ara hi ha a mitja jornada, d'infermeres que treballen al taulí. D'una altra banda, tenir aquest efecte crida i que tornin aquestes infermeres que van marxar o que fins i tot van anar enrere, també a d'altres països. Exacte. Aquesta és la primera mirada. Primer, infermeres sabadellenques que treballin fora, clarament, i llavors infermeres que tenim fora del territori, sobretot això, les que han marxat a l'estranger, que han tingut la possibilitat de tenir una trajectòria professional important i destacada, doncs potser també és el moment de tornar. Necessiteu infermeres també de tota mena o són més necessàries les de determinades especialitats i en cas que sigui així, quines són les que necessiteu? Necessitem infermeres de tota mena, sí, infermeres generalistes és el perfil que busquem i llavors sí que és veritat que hi ha una sèrie de places que van vinculades a l'obertura de nous dispositius i aquestes necessitem perfils concrets, com serien infermeres per àmbits específics de crític, de pacient crític, també per hospitals de dia i per la domiciliària. Són perfils molt concrets on l'infermera té una trajectòria important i té una capacitació i una competència important i, per tant, això són una mica matissables de les infermeres generalistes. Necessitem totes les infermeres que es vulguin sumar al projecte taulí, clarament. Explica'ns també, perquè em sembla que la major part del col·lectiu són dones, no? Per què? Segurament perquè no ho dic jo, ho diuen les teòriques el tenir cura de les persones és la vessant més humana, que tenim com a persones, i és veritat que aquest aspecte del tenir cura inicialment, i a l'inici de la civilització està molt vinculat al rol femení, i és les cures no professionals però que sempre han estat a càrrec de les dones. Antigament es va posar de manifest això. Això pot ser un aspecte que expliqui el per què la professió està tan feminitzada. Per això, perquè les dones segurament aquest àmbit del tenir cura ja el tenim integrat ja per la càrrega genètica que tenim de tota la història com a dones d'aquest component del tenir cura de la família, dels fills, de l'entorn, i llavors potser estaria vinculat més aquí. Perquè podríem dir que en general en la malaltia i en el tractament i quina és la visió que porta la infermeria en aquest àmbit.
Mira, voldria fer un matís aquí perquè les infermeres segurament som les grans desconegudes del sistema i segurament som els professionals més eficients del sistema. Quan dic això, què vull dir? Vull dir que el període de formació d'una infermera són 4 anys i la competència que adquireix en 4 anys té molt d'impacte en el sistema de salut, si això som capaços de fer visible. Llavors, segurament no és centrat en la malaltia, sinó en la salut, i és aquesta reorientació cap a la salut, el que també convé posar sobre la taula i fer de manifest en el sistema. El sistema és un sistema de salut que ha d'estar orientat a la salut i ha de donar resposta a això. Evidentment que hi ha malaltia, però no està centrat en la malaltia. Estem centrats en la persona i en el seu benestar i confort en l'àmbit de la salut i com procurem preservar això i si no, quan està en procés de malaltia, evidentment, com l'acompanyem i com tenim cura d'aquesta persona. Parlem de les infermeres, el concepte infermera és quan parlem de l'infermera com a persona. Quan parlem d'infermeria, que és una mica més dilueix, vol dir el concepte de la disciplina infermera o de la professió com a tal. Doncs quan parlem de col·lectiu és la professió infermera, però quan parlem de persones físiques parlem de les infermeres com a tals. També li volia demanar si creu que falten lideratges, si les infermeres o els infermers haurien de ser-hi més presents també en els llocs on es prenen també les decisions, no? I més en una situació com l'actual que vivim. Sí, clarament. Aquest any hi ha una campanya que es diu la campanya Nursing Now, que es va encetar fa ja 2 anys per celebrar el 200 aniversari del naixement de Florence Nightingale, el 12 de maig del 2020. Per què? Perquè Florence Nightingale és la fundadora de la infermeria moderna. Llavors volíem celebrar el seu naixement i d'alguna manera aquesta campanya, que és una campanya mundial, l'objectiu que té és visibilitzar les infermeres. Som les grans desconegudes del sistema i llavors parla de la necessitat d'incrementar dotacions, de que hi hagi infermeres en llocs visibles. No és perquè no tinguem lideratges infermers que no hi són, sinó perquè fins ara a les taules on s'han pres decisions la figura de la infermera no s'hi ha considerat. És veritat que hi ha una tendència que s'està veient últimament i que ha canviat. Tenim un clar exemple, la Montse Gea, que era vicerectora de la Universitat de Lleida, és la directora general de les professions de la salut. O sigui, sembla ser que s'endivina un canvi, però encara és poc contundent aquest canvi, poc atrevit. Però sí, lideratge n'hi ha i n'hi ha molt. Mireia, tenim problemes per escoltar-te amb la qualitat que necessiten els nostres oients i per explicar aquesta convocatòria fem nosaltres una pausa i tornem a fer les coses de la tecnologia, però tenim encara moltes més preguntes. Molt bé, gràcies. Intentem solucionar-ho, gràcies. I avui el Fem Salut amb el Parc Taulí descobrint aquesta convocatòria per la recerca de noves infermeres i infermers per al Parc Taulí per fer front a aquesta crisi sanitària. Per això conversem amb la Mireia Sobirana, directora d'Infermeria del Taulí. Més enllà de les necessitats immediates, aquesta convocatòria, com dèiem, també va orientada a les necessitats de futur de l'hospital. Els serveis que han de créixer i necessitaran infermeres seran a l'hospital de dia i l'atenció domiciliària, sobretot? I aquestes 2 àrees i també l'àrea de crítics, de pacient crític. I a quins dilemes ètics també s'enfrontaran el personal en aquestes noves línies d'actuació i també, evidentment, en aquesta crisi de la Covid-19? Hem après molt de la primera onada i és veritat que es van produir situacions complexes, sobretot pel desconeixement i per l'agudesa de les situacions, que esperem que en aquesta segona no repeteixin. I tal com tots els indicadors marquen, sembla ser que així serà. És veritat que ens ha permès reflexionar en base al que hem après i estem preparats per atendre la segona onada. El fet és aquest, que els professionals no han tingut tampoc massa temps ni de fer molta pausa i el que se sent i que també s'ha vist als diaris que els professionals de la salut estem cansats de la situació, però com està qualsevol persona de la comunitat de la incertesa de cap on estem evolucionant amb la Covid, que és una situació complexa. I com canviarà també la professió i la vostra tasca arran d'aquesta crisi? Jo crec que la Covid ha ajudat a conèixer les infermeres i ha ajudat a conèixer el paper de les infermeres perquè és veritat que tenim testimonis entranyables de situacions que hem dit que només es viuen un cop a la vida, com és que se't mori el pare o se't mori la mare ingressat i que et truqui l'infermera a les 4 del matí perquè es vol acomiadar. I això ens ha passat i les infermeres ho han explicat
i són situacions que emocionalment són molt fortes. I això també genera satisfacció en la mesura que un li pot donar resposta. Les que han sigut així, doncs això, a nivell professional hi ha satisfacció, però quan no s'ha pogut donar tota la resposta es genera un munt de malestar i incertesa que també comporta situacions complexes a nivells dels professionals. Intentem anar-ho conduint. I deia això, de la reflexió de la primera onada i de l'aprenentatge, què hem de fer millor o què hem de fer diferent perquè no ens hi tornem a trobar. Però és veritat que la Covid està deixant experiències molt fortes. Què és el que creus que haureu de millorar i canviar? Estem intentant garantir tot el tema de la comunicació. O sigui, no voldríem que cap pacient que està ingressat al taulí no pogués comunicar-se amb les famílies. Llavors, estem fent una identificació proactiva de quins són els pacients que de cap de les maseres tenen eines per comunicar-se. Ara és veritat que la comunicació és molt senzilla, si tens dispositius mòbils, si tens carregadors, si tens els audífons que et fan falta, si tens les ulleres per veure els teus pacients, si tens totes aquestes coses, identifiquem aquelles persones que no, llavors conjuntament amb les treballadores socials hi ha un protocol que garantim que almenys un cop a la setmana es puguin fer videotrucades, que un cop al dia puguin tindre informació del seu pacient via telefònica, via metge, via infermera, via un professional més adequat pel que s'hagi d'informar, i estem garantint tot això. Volem garantir tot això perquè considerem que aquesta experiència a nivell del pacient i de la família és molt important, que és el que diem. Això no és una presó i no és cap segrest de pacients, i és la connotació de la pandèmia que fa que haguem de treballar d'aquestes maneres amb protocols molt estrictes a l'hora de les visites i molt rígids a l'hora d'admetre visites, però que intentem, per altra banda, compensar-ho d'aquesta manera, garantir que hi és. Suposo que aquesta crisi també acabarà fent més visible, com ara comentava, també el paper de les infermeres. Sí, clarament. N'estic convençuda d'això pel retorn que hem tingut de famílies que han agraït fets concrets com el que t'exposava. I sí, perquè les infermeres segurament és això, la part més invisible, perquè cuidem de la part molt privada de la persona. Llavors, això forma part de l'esfera de lo íntim de la persona. Llavors, és difícil això que es comparteixi i es faci visible. Llavors, jo crec que aquí hem sigut també les grans conegudes arrel de la pandèmia. I voldria aprofitar això per intentar que siguem més visibles, clarament. És una part positiva, que no n'hi ha gaires d'aquesta crisi. Suposo que també donar aquesta visibilitat a aquestes feines també podria ajudar que més persones també acabin triant la infermeria com a professió. Sí, la veritat és que és una professió de servei, que és una professió sumament gratificant perquè els pacients són molt agraïts i tenen un retorn molt positiu quan els cuides i quan els acompanyes. Escolten crits i tal. Estarà bé captar noves generacions que tinguin la voluntat de formar-se en aquesta professió de servei. Tenim un repte important a Catalunya que té a veure amb l'accés a la matrícula als estudis d'infermeria. La meitat de les places no són públiques. I això vol dir que són uns estudis que són cars. I llavors, per això aquesta iniciativa també d'aquest projecte que hi ha a nivell de Sabadell Ciutat Autònoma i de Taulí, de ser capaços de tirar endavant una proposta d'ofertes públiques de l'Autònoma per crear això, també més infermeres. Això també és un gran repte i és un gran projecte que ens fa molta il·lusió i que entenem que ha d'anar per aquí el futur. I forma part d'aquest projecte de mirada de Taulí. Evidentment, aquest impuls amb la UAB ajudaria també a tenir al costat l'hospital, també potser podria ser una solució. També volíem explicar el fet de tots aquests altres serveis que abans comentàvem, aquesta en marxa, per exemple, de l'hospital de dia, tindrà un benefici per als pacients encara que requereixin de més personal? Sí, clarament, els hospitals de dia són dispositius que són molt útils pels pacients perquè alteren poc la seva dinàmica, llavors a l'hospital de dia aquesta intervenció puntual ja té impacte i ja té resultats. El Taulí és un hospital que té molta tradició d'hospitals de dia, en tenim molts funcionals molt potents i ara el que s'està posant a sobre la taula és aquell hospital de dia destinat a l'atenció al pacient fràgil complex, que diem. És aquest pacient que es desestabilitza, però que en petites coses pot anar seguint fent la seva vida que fa i és aquest acompanyament que es vol fer des d'aquest hospital de dia. Retornar-los a la comunitat i en el seu entorn, que és on millor estan les persones. O sigui, que és aquesta la voluntat de l'hospital de dia. També significa que el Taulí aposta per alternatives a l'hospitalització convencional. Suposo que com el Taulí també té una ràtio de llits
molt per sota de la mitjana, doncs suposo que també sempre us toca també treballar amb alternatives. Sí, clarament és aquesta mirada. És veritat que això no és nou tampoc pel Taulí. El Taulí té una domiciliària amb molt temps de tradició i és una referent a nivell català i a nivell espanyol i a nivell internacional, l'hospitalització domiciliària, però és això, pensant en el pacient, amb aquesta atenció centrada en el pacient, posant al centre el millor lloc que es pot atendre els pacients, el primer lloc és a casa seva. Si no podem a casa seva, que faci una intervenció puntual a l'hospital, i en el cas de que la seva situació de salut no es pugui controlar amb aquestes dues alternatives a l'hospitalització, l'últim pas és que ingressi, però com a últim pas. Per cert, quan sortiran les resolucions i què ha de fer la gent que tingui interès per participar en aquesta convocatòria? Fins quan tenen temps i quan tindrem també això, les dades, les resolucions de quins han estat acceptats i quins no? La convocatòria que s'ha llançat és una convocatòria complexa perquè conviuen 3 convocatòries alhora. Llavors, és veritat que la volíem llançar tota de cop perquè fos visible i que tingués també aquesta crida, que s'entengués el perquè les 3 convocatòries anaven lligades. Llavors, la convocatòria interna, el termini acaba el 28 d'octubre, l'externa acaba el 31 perquè són 15 dies naturals després de la publicació del DOC, i això es va publicar divendres passat, i llavors veurem a veure quina capacitat tenim de resposta tant des de la Direcció de Recursos Humans com des de la Direcció Infermera de fer aquest procés de selecció el més ràpid possible, però evidentment garantint totes les premisses de la qualitat que s'ha de fer un procés d'aquesta mesura, i estem parlant de 200 places convocades, dependrà del volum de persones que es presentin. Ojalà fossin moltíssimes i llavors això intentarem donar-hi resposta el abans possible. La voluntat seria que si aquestes persones es poguessin incorporar a novembre, no esperar a desembre. Això vol dir que hi ha d'haver tot un sistema de selecció i d'avaluació molt ràpid, que a vegades això és molt complex de fer i dependrà del volum de persones que es presentin. Clar, de moment ja heu rebut algunes sol·licituds? Sí, estan entrant sol·licituds, sí, afortunadament sí. Què ha de fer la gent? Que us busquin al Parc Taulí, a la pàgina web, allà trobaran tota la informació necessària. Trobaran tota la informació. Hem fet un procés de sol·licitud molt senzill perquè no fos farragós per les persones i, per tant, res, és molt fàcil d'aplicar, és tot online i llavors hi ha un sistema d'autoavaluació que això també ajudarà en el procés de selecció i, per tant, és una intervenció senzilla. Està tota la informació penjada a la pàgina web del Taulí, a la part de recursos humans, aquesta crida que hi ha en el portal d'aquesta convocatòria de les places infermeres. Doncs Mireia Sobirana, directora d'Infermeria del Taulí, moltíssimes gràcies per fer aquesta radiografia dels professionals que ara hi treballen i, evidentment, d'aquesta convocatòria per donar resposta a la necessitat actual. Que vagi molt bé. Molt bon dia. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Bon dia.